Hola, ahora sí. Buenos días. Estamos bien contentos y felices de podernos reunir otro sábado más, un mes nuevo. Empezamos mayo y aquí podemos disfrutar de este día de primavera lluvioso y típico. Yo estoy especialmente feliz porque hacía mucho tiempo que no venía y me alegro mucho de veros. Y os doy la bienvenida a todos los que habéis venido y vamos a celebrar este sábado que, que tenemos aquí, precioso. Vamos a orar para empezar. Perdón. Vamos a cantar el himno que está anunciado. Grande es el Señor. Señor, Padre del cielo, te damos muchas gracias por poder estar aquí, por podernos reunir y poder celebrar este gran día. Señor, queremos darte gloria, darte honor y todo el respeto, porque tú nos amas, porque nos has salvado y porque estás siempre con nosotros. Nos acordamos de todas las personas que están pasándolo mal, que están sufriendo, que están en enfermedad o pasando sus luchas personales. Estate con ellos porque nosotros sabemos que te necesitamos. Perdona nuestras faltas, perdona nuestros errores y ayúdanos, Señor, a vivir siempre en ti. Ayuda al pastor también para que sus palabras nos llenen, nos reconforten, nos den ánimo y que también puedan servir para nuestro crecimiento personal. Cuida a todas las personas que están como nosotros reunidos celebrando este día de sábado
y también que puedan sentir tu presencia en cada momento. Danos tu paz, tu bendición y ayúdanos a estar siempre contigo. En nombre de Jesús te pedimos todo. Amén. Sí, sí. Hola. Hola, hola. Vale, ara em sentiu bé, no? Bueno, bon dissabte a tots. Gràcies per venir. Estic molt contenta de veure. I, bueno, avui jo us explicaré una història i és sobre Pau, que era un dels deixebles de Jesús. I Pau, doncs per explicar tot el que havia fet Jesús, doncs va viatjar molt, va anar a molts llocs, a moltes ciutats, va agafar molts vaixells i la història d'avui doncs, passa entre dues ciutats, Tessalònica i Berea. Doncs Pau primer va anar a Tessalònica i allà doncs, va estar 3 dissabtes a la sinagoga dels jueus i els va explicar tot el que havia fet Jesús. I llavors alguns grecs doncs, van creure el que deia i també van creure homes i dones, però n'hi havia un grup de jueus doncs, que li tenien enveja i no els agradava i el volien fer fora de la ciutat perquè pensava que estava revolucionant la ciutat, no? I llavors, doncs, Pau i amb els seus ajudants, Silas, que també anava amb ell, doncs van anar cap a una altra ciutat que està a prop, que es diu Berea. I allà doncs, els hi van rebre molt bé. Van anar també a la sinagoga dels jueus i els hi van explicar tota la història de Jesús, tot el que havien viscut. I llavors, doncs, aquesta gent de Berea, els bereans, doncs, estaven molt interessats en les històries de Jesús. I cada dia, doncs, quan tornaven a casa, després de sentir a Pau, doncs, a casa tenien els seus rotllos i escoltaven i llegien doncs, tot el que els havia explicat Pau. Doncs, per la tarda ells ho llegien, ho investigaven, ho estudiaven per veure si era cert o no. I molts d'ells doncs, van creure a Pau, van creure que Jesús era el Crist, el Messies. I llavors, la lliçó d'avui doncs, és que nosaltres primer hem d'estar agraïts perquè podem anar a l'escola. Gràcies a Déu, doncs, aquí doncs, tenim escola, tots podem aprendre a llegir i escriure. I també hem de donar gràcies a Déu doncs, perquè
quasi tots tenim una Bíblia a casa. I si a algú li falta una Bíblia, doncs que ens ho demani i nosaltres li podem regalar una Bíblia. I perquè n'hi ha molts països, doncs, per exemple, que els nens no poden anar a l'escola o no tenen llibres a casa. I per això nosaltres hem d'estar agraïts. I sempre que algú ens expliqui una història de Jesús, doncs nosaltres també hem de fer com aquests senyors de Berea. Hem d'anar a casa i després investigar tot el que ens hagin dit i mirar si està a la Bíblia o no està a la Bíblia. Llavors, si veiem que està a la Bíblia, doncs hem de creure que és cert el que ens expliquen. Bé, doncs ara faré una petita oració per vosaltres. Jesús, gràcies per aquests nens, gràcies perquè poden aprendre del teu amor i de la teva paraula. Gràcies, Jesús, perquè tenim la Bíblia a casa, perquè amb la Bíblia és la teva paraula, podem aprendre els teus valors, el teu amor. Gràcies per aquest dissabte, que és un dia de descans, i podem gaudir de la creació que ens vas donar. En nom de Jesús, amén. Voy preparándome. Sí. Muy bien. Muy buenos días a todos. Me hace mucha ilusión veros, poder compartir juntos este momento tan especial, momento de encuentro con Dios por excelencia. Gracias por dedicar este espacio y este tiempo a este momento tan íntimo con nuestro Dios. Y antes de empezar, quería informaros que el culto será en catalán, pero los anuncios permitidme que los haga en castellano. Si alguien necesita traducción al castellano, disponemos de aparatos y de la amable colaboración de Ferran que nos traducirá la reflexión. Y antes de empezar, como sabéis, la Iglesia sigue en marcha y hay temas que tienen que ver con secretaría. Hoy procede a hacer la primera lectura del traslado de nuestro querido Marc Ureta, que aunque lleva mucho tiempo aquí con nosotros, estamos regularizándolo porque pertenecía a la Iglesia de Granollers. Hoy hacemos la primera lectura y la segunda lectura y votación de también nuestra querida Liz Castro, procedente de la Iglesia de Tallers. Así que la segunda lectura y votación sí que la propongo. Entonces, ¿hay apoyo para que Liz pueda formar parte de nuestra Iglesia? ¿Cuántos estáis a favor? ¿Algún voto en contra? ¿Alguna abstención? De acuerdo, pues muchísimas gracias. Y Liz, ya sabes que estás como en casa, ¿no? Lo siguiente, sé muy bienvenida, de verdad. Es un regalo el que forméis parte junto con Esteban de esta vuestra casa. Vull començar amb aquestes paraules. El Salm 145 comença dient: t'exalçaré, Déu meu i rei meu, beneiré el teu nom per sempre. Cada moment et beneiré i lloaré el teu nom sempre, perpètuament. És gran el Senyor i digne de tota lloança. La seva grandesa és insondable. D'una generació a l'altra
celebren les teves obres i divulguen els teus prodigis. Sabeu, si estem aquí és no només per transmetre a les següents generacions quan gran és el nostre Déu, sinó per sobre de tot estem aquí perquè volem adorar. Adorar en l'essència més profunda del terme. I jo us faig una pregunta. Serà que al pas del temps, la pandèmia, aquestes històries complicades que ens toca viure, serà que de vegades ens desgasten les paraules? Serà que quan pensem en l'adoració, de vegades ens limitem només a la música? No, adorar és música, ja està. Serà que l'adoració va molt més enllà i ens pot passar que degut al context, degut als problemes, degut a les situacions, les paraules se'ns puguin distorsionar amb l'ús? Ens pot passar això? Crec que l'adoració a la paraula de Déu és un tema tan transcendent i apassionant com complex. És un tema sumament delicat. Per què? Perquè si tu fas un escombrat a la Bíblia, te n'adones que la caiguda, el gran conflicte, va tindre els seus inicis precisament amb temes relacionats amb l'adoració. Si parlem del dissabte, que no deixa de ser temps mort, necessitem descansar. El dissabte, més que mai, té a veure amb adoració. Si nosaltres mirem la primera lluita, la primera baralla entre germans, de nou va tindre a veure amb diferències en relació amb l'adoració de nou. Però què diem? Si anem una mica més enllà en la Bíblia, ens adonem que els 10 valors, les 10 paraules, els 10 manaments, podríem dir que els 4 primers tenen a veure amb l'adoració un altre cop. Tenen a veure amb l'adoració. Fixeu-vos, el primer és Déu és l'únic que té dret a l'adoració suprema. El segon es proveeix a adorar per mitjà de les imatges, perquè no creixem per sobre de les nostres imatges. El tercer té a veure amb la reverència amb el nom de Déu. I és una paraula que serà que de vegades no l'entenem bé? Te'n recordes, els que sou metges o treballeu en l'àrea de la salut, us en recordeu, als centres de salut? La benvinguda al centre de salut és xxxt. I de vegades pensem que la reverència és algo semblant. És silenci i punt. Serà que és una mica més? I el quart manament té a veure que amb els que guarden el 7è dia demostren que són veritables adoradors de Déu. M'encanta passejar per la natura. M'encanta admirar els arbres. Però m'impressiona molt veure d'una forma especial les arrels d'aquests arbres, perquè davant d'immensos arbres hi ha tota una obra d'enginyeria perquè això es pugui sostenir, alimentar i funcionar. De la mateixa forma, si nosaltres fóssim capaços de recordar els nostres orígens, les nostres bases, les nostres arrels, potser tot seria molt més fàcil. Sempre m'ha cridat l'atenció aquesta cita. Si el dissabte s'hagués observat, si no te n'oblides del teu aniversari de la creació setmanalment, no existirien idòlatres, ateus, incrèduls. És molt complicat el món que ens toca viure. És molt complicat perquè el qüestionament de Déu dius, però no és evident? No és evident? Hi ha salms de lloança del 95 al 100, del 145 al 150. Hi ha un episodi al·lucinant a la Bíblia. Te'n recordes d'Isaïes al capítol 6? Si nosaltres haguéssim de resumir en una escena què és això de l'adoració, perquè són paraules que de vegades se'ns desgasten amb l'ús. Què és adorar? Què és adorar a Déu? Doncs em ve a la ment Isaïes, al capítol 6. Recordeu, Isaïes estava en un moment polític complicat, en un moment social complicat. I de sobte, i s'obre una escena celestial. I de sobte Isaïes vislumbra a Déu i vislumbra una escena d'adoració, de reconeixement, unes paraules que diu tota la terra està plena de la glòria de Déu. Quantes vegades quan estem enmig dels problemes ens oblida això?
M'impressiona molt perquè en aquesta escena d'Isaïas 6 és com que està tot el missatge. Mira, et trobes la revelació de Déu. Déu sempre pren la iniciativa. La primera paraula és de Déu. Si tu i jo adorem, és per resposta a la iniciativa de Déu. La primera història és la revelació i la presència de Déu. Després ens trobem un Isaïas tremolant. Senyor, què faig aquí? Si soc limitat, si estic enmig d'un poble impur, si soc impur, què faig aquí? Al tercer aspecte ens trobem la gràcia, el perdó, la reconciliació. Veieu aquesta escena? És com que de sobte l'àngel diu, és que vull comptar amb tu. És que l'Evangeli és poder per netejar. L'Evangeli és un poder transformador. I després em fa gràcia pensar que Déu ens crida. Hi ha una crida divina al servei. Déu que podria fer-ho tot com volgués, de sobte Déu vol comptar amb tu i amb mi. Amb vasos de fang. Això és l'adoració. Amb vasos de fang Déu vol comptar. I m'encanta perquè l'episodi, l'escena, acaba dient, escolta, compta amb mi, Senyor. Compta amb mi. En un capítol et trobes l'esquema de l'adoració que es repeteix constantment. Mira, pensa-ho d'aquesta manera. Fa poc repassàvem el llibre d'Isaïas. Si ens passarem l'eternitat adorant a Déu, crec que és important que entenem bé el concepte i, sobretot, que vivim bé el concepte. I saps per què? Perquè ens pot haver passat que com a església haguem ressaltat el dia de l'adoració, però no tant la forma d'adorar o l'adoració en si mateixa. Ens pot passar que com a església diguem, l'adoració és el que ha fet brillantment l'Ester i el Rio. Tot el més no és adoració. I no és veritat. L'adoració és molt més que la lloança. Va molt més enllà. És tan part de la religió com la creença en Déu. És una acció primària. És una reacció positiva davant del Déu que es dona a conèixer. No sé si et passa a tu, però de vegades els termes se'ns barregen. Se'ns barregen. Només us dono un microglossari. Adorar és una resposta positiva de l'home salvat a l'acció de Déu. Això és el primer, Hem d'entendre això. Saps una cosa? Deixa'm que ho digui d'aquesta manera. Si no has rebut la salvació, és complicat això d'adorar. És complicat això d'adorar. La lloança és com una expressió audible mitjançant la paraula parlada o cantada. També tenim la litúrgia. Quantes vegades ens fiquem en la litúrgia? És que la litúrgia, és que m'aixeco... De vegades se'ns oblida del sentit de la litúrgia. La litúrgia té a veure amb el que es diu i amb el que es fa. La reverència és un profund respecte, que després parlarem una miqueta, però m'encanta aquesta cita d'Obrers Evangelis quan diu la verdadera reverencia hacia Dios es inspirada por un sentimiento de su grandeza infinita y de su presencia. Vosaltres no veniu a veure un vas de fang, una persona limitada. Venim a l'encontre d'un Déu que és tan gran com present. I això és impressionant. I també podríem parlar dels rituals. Els rituals tenen a veure amb les formalitats eclesiàstiques, etc. Però sabeu, no vinc a parlar de conceptes. Vull que parlem de vides insertades. Què us ve a la ment quan penseu en aquesta escena que veieu a la pantalla? Què escena us veu a la ment quan penseu en aquesta... Quin capítol de la Bíblia us ve a la ment quan penseu en aquesta escena? Us proposo que la revivim junts. Vaig a demanar-li a l'equip de Megafonia si ens pot posar un petit vídeo que ens permeti veure justament aquest episodi, perquè és molt més... És millor ficar-nos en l'escena que no pas no només llegir-la. Anem a donar-li vida. Endavant. Perdó, un segon. Dame de beber.
¿Cómo tú, siendo judío, me pides a mí de beber, que soy mujer de Samaria? Los judíos no tratan a los samaritanos. Si conocieses el don de Dios, ¿y quién es el que te dice, dame de beber? Tú le pedirías a Él, y Él te daría agua viva. No tienes con qué sacarla, y el pozo es hondo. ¿De dónde, pues, tienes el agua viva? ¿Eres mayor que nuestro padre Jacob, que nos dio este pozo, del cual bebieron él y sus hijos y sus ganados? Quien bebiere de esta agua volverá a tener sed. Mas el que bebiere del agua que yo le daré no tendrá sed jamás, sino que el agua que yo le daré será en él una fuente de agua que brote para vida eterna. Señor, dame esa agua, para que no tenga sed ni venga acá a sacarla. Ve, llama a tu marido y vuelve. No tengo marido. Bien has dicho, no tengo marido. Porque 5 maridos has tenido, y el que ahora tienes no es tu marido. Esto has dicho con verdad. Señor, parece que eres profeta. Nuestros padres adoraron en este monte. Pero vosotros decís que es en Jerusalén donde se debe adorar. Mujer, créeme, que la hora viene cuando ni en este monte ni en Jerusalén adoraréis al Padre. Vosotros adoráis lo que no sabéis. Nosotros sí sabemos que la salvación viene de los judíos. Pero la hora viene, y ahora es, cuando los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad. Porque también el Padre busca tales para que le adoren. Dios es espíritu, y los que le adoran es necesario que le adoren en espíritu y en verdad. Sé que el Mesías ha de venir. ¿Quién es el Cristo? Y cuando venga nos dirá todas las cosas. Yo soy Él, quien habla contigo. És una història tan coneguda, però continua parlant-nos aquesta història. Quins pensaments portarien aquesta dona al pou a les 3 de la tarda amb el calor? Quina desesperació, quina culpabilitat, quines ganes de buscar el Senyor, quines paradoxes li passarien per la seva ment, quins pensaments de soledat, d'abandonament, quines històries li passarien mentre anava en direcció a la soledat. Quantes històries li passarien per dintre amb aquesta dona? Quantes? Quantes històries et passen amb tu i amb mi? És una història d'encontre, és una història de pensar que Déu està al costat dels pous de la nostra vida. És una història on d'alguna forma Déu és capaç, Jesús és capaç de, primer, anar a l'encontre de l'ésser humà. Segon, buscar les nostres necessitats, despertar les nostres inquietuds, empatitzar amb nosaltres, anar des de la nostra comprensió fins a la comprensió divina. És un Déu restaurador, és un Déu que té la paciència necessària d'anar més enllà. És que és impressionant. Però sabeu, aquesta escena és inesgotable fins al punt de la convicció. És una escena que passa per la confrontació, passa per la reflexió profunda, però sobretot
arriba al punt de l'acceptació. I saps per què aquesta escena es va produir? Mireu, no tenia cap vas a casa, però he agafat un tros de fang. El més impressionant d'aquesta història, saps què és? Que aquesta dona es va trobar amb Déu i que el seu vas, la seva forma de treure aigua del pou es va quedar allà al pou. Aquesta dona va decidir senzillament anar a buscar els seus amics. Aquesta dona va anar a buscar... No es podia guardar per si mateixa tota aquesta història de salvació, no podia. Jesús no va remenar la seva vida només per... anem a pipurrejar, no. Jesús va anar a l'essència i si li va confrontar amb la seva realitat és que proposava una restauració. Però sabeu una cosa? De tot el que podríem dir d'aquesta història, que és inesgotable, el que més admiro és la búsqueda de Déu. És un dels passatges que més parla d'adoració per part de Jesús. M'impressiona molt pensar que Jesús busca adoradors. Però què dius? Com és que busques adoradors? Però si tens tot l'univers, per què busques adoradors? Per què? M'impressiona saber que Déu ve a l'encontre, ens interactua amb nosaltres, justament buscant aquesta adoració. És curiós perquè la dona, clar, quan Jesús la confronta, perquè de vegades necessitem aquesta confrontació, quan Jesús la confronta, aquesta dona intenta generar una... Te'n recordes les típiques bombes de fum? Me'n vaig, ja està. I comencem a discutir. Vinga, va, anem a parlar de litúrgia. Ja veuràs com discutim en 2 minuts. Vinga, anem a començar en tipus de música. Ja veuràs com comencem a liar-la. Moltes vegades ens passa això. Però fixa't que és curiós veure que Jesús va dir, espera. Els veritables adoradors no es tracta d'on, sinó es tracta d'en esperit i en veritat. Quan nosaltres només juguem en esperit però no en veritat, patinem. Quan de vegades juguem en veritat però no en esperit, ens podem tornar legalistes. M'impressiona veure com Jesús busca l'ésser humà, busca les persones predisposades, busca veritables adoradors. Això és el que fa amb la teva vida i amb la meva. I també m'encanta pensar que la veritable adoració és super integral, ho té tot. Fixa't en aquesta cita del deseado, és impressionant, eh? Vols adorar de veritat? Necessites néixer de nou. No hi ha un altre camí, necessites néixer de nou. No es tracta d'una muntanya, un temple, no es limita a formes o cerimònies. M'encanta aquesta cita, la religió que prové de Déu és l'única que ens conduirà a Déu. I mira, no és només un acte públic, és un acte transformacional que ens fa néixer de l'esperit diví, que purifica, que renova, que ens dona noves capacitats per conèixer i estimar Déu. És que quantes vegades Déu ha intentat anar al teu encontre i de vegades el maljutgem, el critiquem, el qüestionem. Senyor, com que tu no m'has donat, com vols que es compleixi les promeses si no em dones, Senyor? Quantes vegades reneguem d'aquestes coses? Ens inspirarà una obediència voluntària. L'obediència és la resposta natural a l'admiració de Crist. És l'obra de Crist en nosaltres. A tots els requeriments. Aquest és el veritable culte. És el fruit de l'obra de l'Esperit Sant. Gràcies a l'Esperit Sant es formula tota oració sincera i aquesta oració és acceptable per Déu. I és bonic, oi? Perquè Déu està buscant justament això. Déu està buscant això. És el que ens atreu a la presència de Déu. És el que jo desitjo cada dia de la meva vida. Sé que és un tema delicat. Sé que és un tema que té molta història. Si féssim unes pinzellades a la història, ens adonarem que hi ha hagut com tota una trajectòria en aquest sentit. Podríem parlar, Constantí, al segle IV, va incorporar el culte inferior, la veneració dels sants, les imatges, les relíquies. Nicea, al segle VII, al segle VIII, va dir, mira, l'àtria a Dios, Dúlia a los santos i Perdúlia a la Verge. I això era un lío, perquè era una barreja de paganisme degut al tema de la immortalitat de l'ànima, perquè els sants descansen. Tu i jo estem cridats a ser sants. Els fills i filles de Déu ja descansen d'èpoques passades. El catecisme, i ho dic amb tot el respecte, de vegades era una mica un lío, perquè distingeixen entre la veneració respectuosa que es fa una imatge, però referint-se a la persona que evoca aquesta imatge,
entre això i l'adoració, que només li correspon a Déu, però en essència és el mateix, és un lío. T'ha passat alguna vegada que quan arriba la Setmana Santa, ara perquè estem en context de pandèmia, però impressiona, segueix impressionant quan surten les imatges al carrer, dius, però què hi ha darrere d'això? No, hi ha devoció, hi ha passió, però què més? Què més? I després està el concepte de l'Eucaristia com sacrifici, que és el concepte de dir, clar, és després de Jesús, però és l'estil de l'Antic Testament i és un sistema ritual i sacerdotal que impressiona, però que desplaça el ministeri de Jesús al santuari celestial. I tot això és un problema. Tot això és un problema. Sabeu una cosa? No estic aquí, no estem aquí per criticar. Moltes vegades hi ha una causa d'això. Fixeu-vos que la devoció a Maria i als sants era deguda, o va ser deguda, en part, a part de molts altres conceptes, a un concepte excessivament transcendent d'un Déu durant l'edat mitjana. Déu està tan lluny que necessito algú proper per connectar amb ell. És complicat perquè igual aquesta és part de la realitat humana. Com adorar un Déu tan llunyà? Com adorar a un Déu tan llunyà? Si passem una miqueta en la història, ens trobem no només la reforma el que fa és tornar a buscar la religiositat relacional, una adoració més íntima, una comunió amb l'ésser diví, s'extén l'adoració als actes comuns, es centren en la paraula. Luther deia que el Senyor ens parla a través de la paraula i nosaltres li parlem a través de l'oració i el cant i també a través dels dons. El tema és que això ha patit moltes transformacions en el temps. I aquí podríem parlar, per exemple, de l'ecumenisme. L'ecumenisme el que fa és les escriptures i els sacraments en posició central. Però és un lío, perquè igual són dues coses que no casen. Igual són coses que són limitants. També podríem parlar del carismatisme o del moviment de renovació litúrgica on importa més la unitat que els matisos doctrinals. I això comença a ser un problema. Als anys 80 es va donar molta força a allò que era atractiu, espontani, etc. Aquí trobaríem, per exemple, el pentecostalisme, que és com una espiritualitat superemocional, molt experiencial, però no intel·lectual. I si nosaltres perdem l'escriptura com a norma objectiva, és una mica un lío, perquè tot vale. Llavors, on està la referència? Quan parlem d'adoració, on està la norma objectiva per les creences i les pràctiques? Es produeixen repeticions per excitar les emocions, es produeix un plaer, és molt emocional, és molt pràctic, però cuidado amb l'humanisme que hi ha darrere d'això. És Déu al centre o és el meu plaer només? Són coses de les quals no estem exempts com a església, perquè estem bombardejats per aquestes situacions, per una societat que et dona molta sobredosi d'emocionalitat per tot, perquè, entre altres coses, l'emocionalitat ven i moltes altres coses. I aquí podríem parlar de l'Església Adventista i l'adoració. I podríem dir que, clar, els inicis de l'Església Adventista va ser centrada sobretot en els descobriments doctrinals i la forma va ser una mica l'estil d'altres esglésies. El culte es va entendre i s'entén que és una conseqüència i no un mitjà de salvació. És una resposta a allò que Déu ja ha fet en el nostre favor. Prescott deia una cosa interessant, deia la més elevada forma d'adoració és l'obediència. És que si només és emocional... Ja, però quan acaben els focs d'artifici, què queda? La millor forma d'adoració és la obediència. I Ellen White moltes vegades ha parlat del concepte de connectar els dos hemisferis, és a dir, sentiments en subjecció a la raó en subjecció a la revelació divina, que hi hagi com una harmonia. I el que està clar és que ni el formalisme ni l'emocionalisme resulten satisfactoris, perquè són com dos extrems que en si mateixos no ens porten enlloc. Per això és superimportant tindre en compte tot això. Un altre concepte que de vegades li donem voltes. Heu sentit parlar alguna vegada d'això de la immanència i la transcendència de Déu? Us sona això? La immanència i la transcendència són com elements teològics, però anem a parlar-ho en llenguatge quotidià. La transcendència de Déu és com dir, estem parlant d'un Déu gran, superior, el Déu altíssim. Però clar, quin és el problema d'això?
que això ens recorda els cultes formals, tradicionals, estables, però clar, si ho portem a l'accés, Déu és tan ideal que arribem al deisme. És com l'evolució teista. Déu crea, però està tan lluny que ja no participa. Ja no participa d'això. I de vegades això és un problema. Ens convertim a un Déu en algú apartat o inactiu. I després està el tema de la immanència. La immanència és Déu està present. Déu està a la teva vida. Te'n recordes de Jacob quan va aixecar-se del seu somni? Déu estava aquí, jo no ho sabia. Un Déu que està a prop de la teva realitat. Mateu 18 és un context de reconciliació, un context de restauració. I m'encanta pensar que Mateu 18 el que parla és, escolta, 2 o 3, estic jo allà. És com, però clar, quin és el problema de la immanència? Que aquí, si ho portem a l'excés, arribem a la irreverència o a un culte massa intimista, inclús al panteisme, confondre Déu amb la natura, i llavors fem una barreja una mica complexa. Per això m'agrada molt aquesta cita, quan diu que la veritable reverència és sé que és immens, però està aquí entre nosaltres. I aquesta presència fa que aquest moment és que és superespecial trobar-se amb Déu. És com anar pel Pirineu i veure els fons de les muntanyes al·lucinants i a la vegada veure una flor petita al teu costat. És com veure la immensitat de Déu. ¿Recuerdas Isaías 57:15? Me'l recordo en castellà. El alto y sublime, el que habita en la eternidad. Yo soy alto y sublime, pero también habito con el corazón con el que está quebrantado. Con el corazón humilde y quebrantado. Aquest és el nostre Déu. El Déu de l'univers que s'asseu en el pou al costat de la teva vida. I potser si entenguéssim això, potser seria més fàcil poder entendre què és veritablement l'adoració. No podem evitar parlar de música, però només dono una pinzellada. Saps per què? Perquè vivim en una tensió entre el que professem i el món que ens envolta. I aquí no parlarem en profunditat, però aquí podríem parlar que l'Evangeli va més enllà de la cultura, és transcultural, però també és contextual, perquè Jesús es comunica amb nosaltres en un context cultural, perquè no naixem en el buit. Però també hi ha un tema contracultural, no ens conformem, no volem el motlle d'aquest món, però també hi ha un tema intercultural i multicultural. No ens limitem a una cultura, tota nació, tribu, llengua i poble. Això va molt més enllà. Sé que la música, aquí segur que l'Ester, l'Ana Luz, els especialistes en música, aquí podrien parlar molt més, però és tota una reflexió profunda. És molt més que música, la música. És molt més que música. És un exercici de profunda... És que me gusta. No me quites la dosis. Ja, però de què estem parlant? De què estem parlant? De tu o de Déu? Del Déu de la Bíblia o del Déu con mis colores? De vegades ens pot passar això, ¿vale? 5 eines senzilles. Espero que resultin d'utilitat. Aquesta és la proposta. Com definir l'adoració d'una forma pràctica? És com si Déu agafa el vas de la dona de Samària, que no sabem ni com es deia, i podríem parlar que d'alguna forma la moldeja en 5 elements. 5 elements, te'ls poso aquí perquè així és molt més fàcil que els vagis recordant, 5 vasos. El primer podríem parlar de l'homenatge. Què és l'homenatge en realitat? L'homenatge en definitiva té a veure amb inclinar-se, amb postrar-se, amb un Déu que mereix el reconeixement degut a la seva natura. Els homenatges es fan en vida. Es fan en vida. Ai, que maco era mentre va viure. Us en recordeu? Ningú diu paraules equivocades en un funeral. Però els homenatges es fan en vida. Creiem en un Déu viu. Doncs escolta, donem-li un homenatge en vida. I us recordeu aquesta escena? Aquesta escena per mi, ara que estem repassant Abraham a l'escola sabàtica, per mi és impressionant perquè això és justament, en realitat el que tenim aquí és fixat. De nou, Déu es revela, l'home respon positivament fins al punt de l'entrega. En realitat Déu no volia el fill d'Abraham, Déu volia el cor d'Abraham. Perquè Déu es va proveir a si mateix, Déu va posar el seu fill, Déu es va proveir. I després es produeix el sacrifici provist per Déu i l'acceptació agraïda de l'home. T'imagines? És tot això. És un munt d'elements. És molt més que música. És tot un estil de vida, l'adoració. Una mica més, fixa't, el servei. El servei. Quan parlem del servei, automàticament em ve a la ment
les tentacions de Jesús. Recordes com Jesús va enllaçar l'adoració amb el servei? El Senyor del teu Déu adoraràs i només amb ell serviràs. És el servei, és l'actitud de lleialtat, obediència. Servir a qualsevol cosa no divina seria, tristament, seria idolatria. I el servei són els 7 dies a la setmana. Té que veure amb lleialtat, amb obediència, té que veure amb tot això. També podríem parlar de la reverència. I si ens fiquem una mica amb aquesta paraula, és una paraula que de vegades no l'entenem bé. A mi m'encanta aquest llibre de Más que música d'adoració perquè l'estimadíssima Helena, que descansa en el Senyor, ella deia, reverència és experimentar un profund respecte i una emoció en el teu interior, sabent que en aquest moment Déu està molt a prop teu. M'encanta aquesta definició de reverència. M'encanta, perquè és una forma senzilla de dir quelcom profund. Hi ha d'altres definicions. És la resposta i actitud de l'ànima plena de l'Esperit Sant que reconeix la grandor, el poder, l'autoritat i la dignitat de Déu per ser qui és ell. Va molt més enllà. No és només intel·lectual. No és només venir aquí, vinga, anem a posar cara de culte. No, va molt més enllà. És quelcom més profund. El temor de Déu ben entès, no com a por, sinó el profund sentit de la presència de Déu, m'impressiona molt. Crec que és el fonament de tota veritable felicitat. I per això m'encanta aquest text quan diu en el temor del Senyor hi ha confiança segura i serà un refugi per als seus fills. Això és el que m'encanta quan penso en la reverència. Què penseu de la paraula glorificació? Uf, aquesta és vertiginosa també. Ai, és que la glorificació, què vol dir això de la glorificació? Anem una mica més enllà. M'encanta perquè la Bíblia és com un manual d'adoració i on menys tu penses, apareix la glorificació. On menys tu penses, a ell sigui la glòria. Té que veure amb quan pesa Déu a la teva vida, té que veure amb dignitat, amb el valor que Déu té. I m'encanta perquè això, Efesis 3:20, a ell sigui la glòria a l'Església en Crist Jesús. En diversos moments apareix de forma espontània el que actualment diem que és la doxologia. Apareix de forma espontània, però saps una cosa? Déu és més glorificat amb la vida que amb les paraules. És fàcil aparentar. Xim-pom! Però és molt més coherent una vida 7 dies. És fàcil aparentar. Les pel·lícules duren 2 hores, és fàcil fer una pel·li. Però una vida consagrada, això és més complexa. Glorificar a Déu és respondre a l'ésser diví que s'ha manifestat en la seva santedat, majestat i poder. Paraules i vida, estil de vida, evidències de que Déu és Déu. I això m'encanta pensar. I finalment, però no menys important, podríem parlar d'una paraula que també coneixem, lluança. M'encanta perquè el Pablo aquest matí s'aixecava cantant. Deixa'm la taula, que vull posar himnes. Hi ha vegades que, ojalà que l'adoració no sigui només formal. Ojalà que l'adoració sigui una resposta al missatge de Déu. I m'encanta perquè crec que és el que Déu fa moltes vegades amb nosaltres. Déu ens transmet un missatge, la lluança és com una expressió audible mitjançant l'ús de paraules. És com dir, és que no em puc callar. És com el Salm 2 de Samuel 22, quan d'alguna forma Samuel és que no pot evitar-ho. David, el Senyor és la meva roca, el meu castell, el meu llibertador, el meu Déu, el meu penyal on m'emparo, el meu escut, la meva defensa salvadora. Acaba tu la llista. Acaba tu la llista, perquè aquesta llista va molt més enllà. Aquesta llista la vivim tu i jo. Acaba aquesta llista. Són 5 termes, però podríem parlar de molts altres. Però en essència, per mi la veritable adoració és aquesta. I per què estic parlant d'adoració? Per què parlo d'això? Perquè, mira, crec que de vegades hi ha molta confusió. Hi ha molts límits. Crec que de vegades el pas del temps ens despista. Crec que de vegades no sabem integrar tots els conceptes. De vegades ens fallem amb això. Fallem en integrar. L'essència de l'adoració podríem dir que és la resposta de la criatura a l'Etern, a la revelació que ha fet de si mateix, pel que ha fet i pel que promet fer. És com un sentit de l'admiració de Déu. És que quan més el coneixes, no pots evitar adorar-lo.
Tenim un sentit innat de l'adoració. Estem fets per adorar. S'han fet estudis on demostren que les cultures innatament no podem evitar adorar. És quelcom que forma part de la nostra experiència i també és una qüestió de prioritats. És una qüestió d'integritat. Tu t'imagines què solem posar al currículum? Bueno, yo tengo, yo soy, yo hago, yo pinto, yo bailo, yo canto... Quantes coses posem al currículum? Tu t'imagines que el nostre currículum estigués... Tu qui ets? Un adorador. T'imagines? Un adorador, què és això? Què és això? Què és un adorador? Saps una cosa? Si parlo de l'adoració, és perquè l'adoració és història, és eclesiologia, però també és profecia. És que ho és tot. És que si ens passarem l'eternitat adorant a Déu, jo vull començar ja. És que quan tu t'hi fixes amb el missatge dels 3 àngels, és que té a veure amb adoració. És que quan tu t'hi fiques en Apocalipsis, Apocalipsis sembla un himnari, on de sobte apareixen escenes celestials i dius, però què hi ha aquí? I de sobte apareix tota una escena on totes les criatures estan reconeixent que Déu és Déu i que Déu és el que deia ser. I si t'hi fixes, el missatge del primer àngel adora la creació per mitjà del dissabte. El segon àngel vigila en religions adulterades, amb falses adoracions. I el tercer àngel, escolta, vigila, perquè al final es produirà una neteja de tot això, una restauració definitiva. En realitat, Apocalipsis és una crida a distingir entre la veritable i la falsa adoració. És com una crida a retornar a l'adoració del Déu creador i salvador. I si vols més, això t'ho deixo com a deures. Apocalipsis 12:17 parla clarament justament d'això, no? De los que guardan los mandamientos de Dios i la fe de Jesús. En realitat, això saps el que està fent? Resumir el capítol 13 i el capítol 14. El capítol 13 és l'adoració imposada degut al fals profeta i el capítol 14 els que responen voluntàriament a la crida divina. Això és l'adoració. Aquesta és la nostra realitat. Aquesta és la proposta i és quelcom molt més íntegre. Només et deixo algunes frases, un parell de cites i ja està. A qui adores a la teva vida? Qui és el centre de la teva vida? Quan parlem de fidelitat i generositat ens dona vertigen. Ai, és que com adorar Déu a través dels dons? Perquè Déu deia, és que ningú es presentarà davant de mi amb les mans buides. Quan parlem de fidelitat, és que això també dona un vertigen. Quan parlem de prioritats a la vida, quan parlem d'addiccions, quan parlem de conceptes, és que tot això té a veure amb la nostra adoració. Quan parlem dels nostres testimonis, quan parlem de deumar el nostre temps. Un 10% del temps de la meva setmana vull ser solidari, vull ser altruista. Quan parlem de qualsevol d'aquests aspectes, això té a veure amb adoració. Això té a veure amb adoració. El que més desitjo, estimat germà, estimat amic, és que, donat que estem fets per adorar, donat que aquesta és la nostra essència més íntima, no vull ser un observador passiu. No vull ser un teòric de l'adoració. Volem viure l'Evangeli, no només conèixer-lo. No vull teoria de la veritat. Vull vida pràctica. En totes les àrees de la vida. Les que es veuen i les que no es veuen. Quan estem davant de tots i quan estem al costat dels pous de la nostra vida. I us deixo amb aquesta cita que m'encanta del llibre de l'oració. És precís juntar-nos al costat de la creu. Crist. I Crist crucificat ha de ser el tema de la nostra meditació, conversa i més joiosa emoció. Totes aquestes benediccions són les que hem de tindre ben presents i al donar-nos compte d'aquest amor estarem llestos per confiar totes les coses a la mà d'aquest que va ser clavat a la creu per cadascun de nosaltres.
És com una invitació a posar a Jesús en el centre de les nostres prioritats i no fer-ho per imposició, no fer-ho per força, fer-ho per resposta d'un Déu que és tan admirable que necessitarem una eternitat per donar-li les gràcies. Repassa la paraula en relació amb el tema de l'adoració. Prepara't per aquest encontre. Comencem tu i jo a assajar el cant dels redimits, el cant de la redenció. Si creus que hi ha coses a la teva vida que fallen o coses que puguin estar distorsionades, coses que saps que no estan funcionant bé, coses que no estan representant adequadament a Déu, és el temps de deixar-les enrere. Si creus que t'estàs drogant amb coses que no t'estan fent bé, que t'estan gastant, que t'estan destruint, és temps de tornar a Déu. O si hi ha coses que t'estan allunyant, o coses, potser conceptes equivocats, Senyor, és que et considero tan llunyà que no me n'havia adonat que estaves al meu costat. És temps d'adorar a Déu. És temps de preparar-nos. És temps de formar part de tots els redimits. És temps de prioritzar. És temps de posar-nos en les mans de Déu. Que el Senyor et beneixi i que la teva adoració i la meva adoració siguin la resposta més pura, autèntica i significativa a un Déu que s'ho mereix tot. Que així sigui. Amén. Gràcies, Daniel, per la reflexió. I ara és el moment de donar els delmes, les ofrenes i de demostrar la nostra gratitud també. Diacres, sí. I ara lluem al Senyor cantant l'himne que està anunciat. Grande és Jehovà.
Querido Padre, querido Dios, Señor, tenemos muchísimas ganas de ese encuentro contigo, donde adoraremos en primera persona y en primera línea junto con todos los redimidos. Pero hasta que llegue ese momento, Señor, reconocemos que a veces nos cuesta adorar cuando estamos en medio de los problemas, en medio de las dificultades, en medio de la situación. Y admiramos mucho a Job cuando a pesar de todo, él seguía adorando. Señor, ayúdanos a caminar en coherencia, en integridad. Ayúdanos a vivir la fe, no solamente a proclamarla. Haz tu obra en nosotros, Señor, y que nuestra adoración sea meramente la respuesta a tu grandeza, la respuesta a tu poder transformador. Que no haya una sola área de nuestra vida que no te proclame con claridad. Gracias, Señor, porque tú empezaste esa obra en cada uno de nosotros y tú la acabarás. Señor, ayúdanos como iglesia a entender el sentido de estar juntos, unidos y en adoración. En el nombre de Jesús lo pedimos. Amén.